Bon dia, què tal, com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia. És 12 de desembre de 2023. No em cansaré de dir que passen els dies volant i que amb un no res cantarem allò de ara ve Nadal, doncs ja ha arribat el Nadal. De moment encara les tertúlies hi són i volem parlar de l'actualitat del nostre país, que està una mica, podríem dir, embagat. No? Embagat. Tenim vagues al Comforça, tenim vagues al servei sanitari i de moltes altres coses en parlarem amb els dos tertulians que ens acompanyen en el dia d'avui. El senyor Eudald Castells, bon dia i benvingut. Molt bon dia. Què tal? Bé, home, prou bé. Prou bé. M'agrada el prou bé, jo m'agrada dir bé. Però bé, bé, del tot no es pot mai dir. No, perquè sempre es pot... Sempre es pot anar una mica millor. No només s'hi pot, sinó que tenim el deure d'aspirar-hi, no? Correcte, correcte. No sé si li passa el mateix al senyor Roger Bosch. Roger, bon dia. Bon dia. També estàs a prop de bé? Prop de bé, diria, que és una frase que aquí al Ripollès es diu força. Es diu força. Quan surts d'aquí, la gent et diu, però què dius? Prop de bé. Això, anar a fer la tassa, que no ho entenen. No, la tassa no ho entenen. No ho entenen. Mira que és fàcil, eh? A vegades, però... Dic, són paraules i frases d'aquestes fetes que fem a casa nostra que no s'han de perdre, que formen part... Sí, perquè després, quan ho escolten, els encanta, eh? Això també és veritat. Però dic que no les hem de deixar de fer servir, perquè quan les deixem de fer servir serem com els altres, i no, els ripollers són diferents, com a les altres regions, clar que sí. Anem a fer un repàs a la premsa per veure què ens ha deixat aquest dimarts, dia 12 de desembre. Comencem avui pel punt avui que ens parla, mira, de temes hospitalaris, el nou Trueta. De fet, jo no sé quants anys fa que parlem d'aquest nou Trueta, però això va en sèrio, es veu. Quadriplicarà l'extensió de l'actual hospital i costarà entre 500 i 600 milions d'euros. El campus de Salut Gironí és un nou clínic, el projecte de salut més important del país. També a la portada del punt avui, aquesta reivindicació, parlant de vagues, que ja saben que la policia de Girona està de vaga i van fer aquesta performance d'esclaus policials a les hores extres. El cos municipal protesta davant de l'Ajuntament contra el decret que els obliga a fer més hores. També elogis arreu per la trajectòria del Girona, que fa créixer l'ambició, i multen amb 18.877 euros Palau-Saverdera per l'aigua. L'ACA sanciona l'Ajuntament per haver superat el consum màxim permès. Això que ha passat a Palau-Saverdera podria passar a molts municipis, per això hem escollit també aquesta notícia. El periòdico ja ens parla d'educació. Després de tots els resultats de l'informe de la setmana passada, reaccions dels resultats de l'últim informe PISA, la pobresa pesa més a l'educació que l'origen. Un estudi prova que les notes dels alumnes migrats i dels no migrats s'igualen si la resta... Si és resta el factor econòmic, la consellera Simó descarta un pla de xoc. Sanitat catalana imposa jubilacions forçoses malgrat la falta de metges. La COP28, ja saben que s'han reunit tot allò que volien mesurar les emissions al nostre país, doncs al·lueix per ara el compromís d'eliminar l'energia fòssil. La Unió Europea anuncia sancions contra Hamas i els colons israelits israelians radicals. Open Arms escenifica a Barceloneta un naufragi de 2.600 morts i Hisenda nega una negociació bilateral amb Catalunya sobre finançament. Això és el periòdico, anem a La Vanguardia, on obre la seva portada amb la llei d'amnistia que se sotmet al seu primer pas al Congrés avui. El ple de la Cambra debat avui sobre la norma, que després podrà ser esmerada, i s'enviarà al Senat. Feijó intervendrà en nom del PP per subratllar la gravetat de la mesura i pel PSOE parlarà Patxi López. També ens parlen que el govern espanyol enredareix la votació pel català a Europa. Anem a educació, perquè a La Vanguardia diu Simó defuig de l'autocrítica per PISA i descarta fer canvis immediats. I també a la portada de La Vanguardia, reduir i no eliminar els combustibles fòssils. El diari Ara porta la crisi climàtica, la COP28 proposa reduir però no eliminar els combustibles fòssils.
també ens parla d'aquesta entrevista que fa a Anna Simó, consellera d'Educació, que diu els centres ja saben què han de fer per reforçar els alumnes. D'altra banda, Catalunya rebrà el 2024 29.826 milions d'euros, un 18% més que aquest any. L'Estat rebaixa el 0,1, l'objectiu del dèficit autonòmic. I Abascal, que diu que el poble podrà penjar pels peus a Sánchez. Feijóo considera lamentables les paraules del líder de Vox. També a la portada de l'Ara, Espanya renuncia a fer que es voti l'oficialitat del català. Anem a l'ABC. El letrado que criticó la ley de l'amnistia se revela contra su cese. I ho treuen amb aquesta foto que sembla que el president estigui abatut. Fernández Fontecha recorre su purga de la Comisión Constitucional, desmiente la versión oficial del Congreso de que el puesto era provisional y pide ser restituido. Tot aquest problema amb tot el tema de jutges. I la Generalitat avaló un Amazon català per a huir de los poderes fàcticos de l'Estat i de l'IBEX 35. El Mundo ens porta que Junts maniobra per incloure les víctimes de muntatges policials, treballa con una enmienda de la ley de l'amnistia que permetria ampliar a casos en relació con el procés com los del Pujol, Josep Lluís Alai i Sandro Rossell. I, per altra banda, que Hisenda amenaça amb un ajustament més dur si hi ha bloqueig del PP en el Senat, que Catalunya és la regió on més se segrega els alumnes d'origen immigrants i que Vox i PSOE explota l'argentinització de la política espanyola. Tot això és el que tenim a la premsa, a més de la vaga com força, que ja saben que aquesta setmana no és que es torni a reprendre, és que continua i que en volem parlar perquè ens afecta a la comarca, que venim d'un pont on hem tingut unes molt bones ocupacions en el món turístic, un pont ple de fires que han sigut tot un èxit i que tenim aquesta sort, o potser no, ho dirà dels nostres tertulians, que l'economia del Ripollès no està tota dintre dels mateixos cistells. Sort. Sort, no? Esteu d'acord que és una sort? Completament. Completament, val. Que és que a vegades jo dic sort i després els tertulians em miren com... No, no, no és una sort. No, sí que és una sort. A més a més, no només és una sort, sinó que a més és un bé que crec que s'ha de cuidar. És a dir, aquí hem d'afavorir les diverses activitats econòmiques precisament per aquesta causa, perquè això sempre presenta alts i baixos i que uns aconsegueixin neutralitzar els altres, a mi em sembla molt important. Tot i així, jo, des de la meva condició en l'UIR, sempre hem reivindicat que no oblidem el tema de la indústria, perquè entenem que la indústria és una activitat econòmica que promou ocupació d'un cert nivell, d'una certa qualitat, d'una major estabilitat, no tant estacionalitat, tot això, i per tant jo crec que no cal que desmereixem cap tipus d'activitat econòmica, hem de potenciar el comerç, hem de potenciar el turisme, hem de potenciar totes les activitats de lleure i les activitats primàries, però no deixem de banda la indústria i per això estem tan preocupats perquè el futur de la indústria pugui mantenir-se amb els nivells que hem tingut fins ara. Sí, sí, plenament d'acord, de fet, és potser una de les primeres normes bàsiques de qualsevol negoci, que la teva cartera ha de ser diversificada, no? I a la que tens un percentatge amb un client més alt, un 15%, ja has de començar a rumiar-t'ho, diguem, i per tant, a nivell territorial podríem fer aquesta comparativa, i per tant no pot ser que tinguem tota la part econòmica derivada més en un sector, per tant, com més diversificat sigui, millor. I que una cosa no ha de ser detriment de l'altra. En absolut, en absolut. Potenciar el turisme no ha de voler dir no voler potenciar la indústria, que a vegades aquesta frase, no?, entenc la necessitat de reivindicar la indústria, però és que jo molts cops penso que no té res a veure una cosa amb l'altra. El que ens hem trobat és que últimament totes les subvencions que arriben a la nostra comarca van molt adreçades al turisme. Si recordem les últimes que van arribar al Consell Comarcal, totes adreçades al turisme, cap d'adreçada a la indústria. Sí, bueno, clar. Bueno, aquí nosaltres tenim un fet molt important, que és tot el tema d'esforços per al manteniment i per al suport a una empresa que per nosaltres és molt important i que precisament ara té problemes, que és Comforsa. Llavors, aquí hi ha un fet que la Generalitat no pot obviar
i és que ja hi destina molts recursos en l'àmbit industrial. Això és una cosa que per un cantó és beneficiosa, però per altre cantó la resta d'indústries que no tenen aquesta vinculació directament amb l'administració catalana també se'n ressenteix, és a dir, que al final es consideri tot el suport que s'ha de donar a l'empresa Conforça com el suport a la indústria del Ripollès fa que quedi tot molt concentrat en el cas industrial aquest. No? Jo crec que Conforça necessita tot el suport possible, i més quan el govern és l'empresari, per tant, ha de fer d'empresari i ha de decidir què s'ha de fer, però per un cantó ha de fer d'empresari i aquesta és una dedicació, i per altre cantó ha de fer de govern i no hauria d'oblidar la resta de suports a la indústria. No? És veritat, els darrers temps hi ha hagut molt més suport, si més no conegut, en l'entorn turístic, i jo crec que nosaltres hem de maldar precisament per restablir aquest equilibri, per potenciar la indústria, nosaltres hem de reclamar que es doni suport a la indústria, perquè necessitem per sobre del 20% del nostre PIB a nivell industrial, i això ho hem de mantenir, i si en lloc del 20 poguéssim tenir el 25, això seria la glòria del cel. Seria fantàstic. Et vas reunir amb Conforça, em sembla, eh? Sí, ahir, just ahir a la tarda. Amb tot Conforça o no? No, ha sonat així. Bueno, amb tot Conforça seria complicat, eh? Clar. Perquè hi ha molts llocs de treball, eh? Feia gràcia. 304, si no vaig errat. No, amb el comitè, eh? Amb uns representants del comitè. La comparativa que feies està bé, però també la podríem acabar fent, i amb això no vull que se m'interpreti, que no pensi que estigui ben fetes, les inversions que es poden fer a Vall de Núria. No? Perquè si després diem el capital que destinem a Vall de Núria en proporció a la resta de llocs que poden tenir turístics la comarca, podríem fer la mateixa comparació que feies amb Conforça amb la resta d'empreses. Però és que aquesta polarització fa que molta gent, encara que hi ha hagut molts ajuts en el sector turístic, molta gent del sector turístic i del lleure també es queixa de que hi ha... El que passa que una cosa també, d'alguna manera, irradia, no? I el tema de la Vall de Núria, per lo que és la Vall de Ribes, ha irradiat... A l'igual que va irradiar Conforça amb tallers externs, proveïdors que hi treballen, etc. Al final és la mateixa. La mirada pot ser similar. Que no vol dir que no, bueno, es pugui també des del territori reclamar que aquest repartiment pugui ser més equitatiu o més divers en tot el territori de la comarca, que no sé si puc estar d'acord. Clar, a Conforça, sí que... Jo mateix que penso que està bé, que ahir parlava amb la gent del comitè i ells reclamaven... Feien un apunt que penso que era correcte, que dir, sí que hi ha una part dels diners que es destinen des de l'administració que són per capitalitzar l'empresa, que aquests van a fons, subfalabra el fons perdut, és a dir, que aquests no retornen a l'administració, però n'hi ha que sí, i que també s'ha d'explicar que hi ha moments que l'administració, que la Generalitat aporta diners a Conforça, però que aquests Conforça, amb les seves comptes d'explotació, retorna en format de crèdit. Per tant, no sempre allò que diem és que tots els diners que s'hi destinin no retornen. Però, bé, fet aquest apunt, que crec que és interessant, perquè si no tots caiem a la dinàmica de dir i destinem molts diners, i per tant també hauríem de poder-ho tenir clar quins són, clar, la situació Conforça, si vol que entrem una mica en aquest tema, i aprofitant que ahir vaig tenir aquesta oportunitat de poder escoltar-los de primera mà, no deixa de ser complexa, eh? No deixa de ser complexa, i penso que, sent una mica analítica amb aquesta situació, el planteig és que fa relativament poc, 2019, 2018, 2017, la Generalitat en aquests moments es plantejava la venda de Conforça, i això és un fet conegut també per els propis treballadors de Conforça, que així ahir ho comentàvem, no? Per tant, en la que es plantejava la venda de Conforça, el desencallar aquesta situació anòmala o molt excepcional que té Conforça com a empresa pública i amb el tipus d'activitat que té, que de fet a Catalunya no n'hi ha cap més ara mateix, ha vingut Taurus fa temps, però ara mateix no n'hi ha cap més en aquest format. Moltes altres són més prestadores de serveis, que no pas una activitat industrial metodològica com la de Conforça, i hi havia un plantejament de vendre. En el moment que, en aquest sentit, es fa marxa enrere, i sí que ve derivat en un canvi de govern de la Generalitat o un canvi de conselleries de la Generalitat, es fa marxa enrere i no s'opta la via de la venda de Conforça, s'opta la via de buscar aquest encaix
amb les normatives d'empresa pública amb les necessitats d'empresa privada, que evidentment és complex, eh? I això penso que és fàcil posar un exemple, doncs que quan has de fer una compra a partir de cert valor, una empresa pública doncs, necessita tenir diversos pressupostos, en alguns casos fer un concurs, etc etc, i molts cops això a l'empresa privada doncs, li és un problema perquè no té aquesta agilitat que necessita doncs, de l'oportunitat del mercat, de la necessitat de l'estoc del moment, etc etc etc. I per tant, és bo aquest encaix. Una mica la conclusió que em faig i escoltant doncs, aquí en aquest cas les dues parts, en aquest cas també la part de la Generalitat, amb l'oportunitat que tenim de parlar-hi amb un dels representants a vegades, i ahir doncs, directament amb el comitè de Conforça, és que penso, i aquí sí que des doncs, del territori el que també farem és demanar que s'espavili la Generalitat en aquest sentit, a dir, ja que la intenció, i en aquest cas jo hi estic d'acord, en optar per la venda de Conforça, treballeu doncs, potser amb més celeritat a buscar aquesta com ha de ser, no? Aquest marc de convivència on ha de conviure les necessitats d'una indústria privada, sent una empresa pública, i on ha de conviure també, evidentment, no podem descartar, un conveni propi que tenen els treballadors de Conforça dintre un marc laboral públic. No? I aquí és on segurament jo penso que no s'està sent prou, no s'està sent prou ràpid, i això el que fa doncs, que generar inseguretat, generar pors, generar que arribin certes disputes amb coses que generen incompatibilitat legal en el final i que, per tant, el ritme de l'administració ho pot veure d'una manera, però el ritme del treballador, que el que veu és que a final de mes cobra una cosa o cobra una altra, doncs és diferent, no? I, per tant, penso que aquí el que s'ha de fer és doncs, posar-hi més recursos i posar-hi esforç en buscar aquest encaix que requereix una empresa on l'accionariat és 100% públic amb les necessitats d'una dinàmica privada com és Conforça. Uh-huh. Eudali, estàs d'acord? Estic d'acord, el que passa que amb tots aquests arguments en a mi, que no conec en profunditat i segurament doncs, tu has tingut l'oportunitat de parlar amb el comitè d'empresa i ells t'han explicat aquesta visió que ells tenen i tot això, i a mi em sembla bé, i em sembla inclús respectable, però jo només vull fer una observació, i és que, a veure, s'està fent molt èmfasi, i és veritat, que una empresa que està tractada amb un reglament d'empresa pública té una pèrdua d'agilitat i tal, això és absolutament cert, però jo crec que, a davant d'això, és dir, això és d'algun dels arguments que, en qualsevol cas, condiciona la rentabilitat de l'empresa. Per tant, jo aniria més a l'origen. És a dir, no es poden fer reivindicacions de cap mena si no es planteja una veritable via per arribar a la rentabilitat del que és el negoci. Perquè en qualsevol cas, si no plantegem la rentabilitat, sempre estarem parlant d'una subvenció més o menys emmascarada. T'entenc, però a dia d'avui els resultats de Conforça són positius. No, el dia d'avui, fins a l'any passat, que jo sàpiga, eren positius. Aquest any em sembla que no és el cas. Em sembla que està perdent unes certes ventes per les informacions que jo tinc. I jo crec que això és una de les coses que, en qualsevol cas, han de preocupar no només els treballadors, que també, sinó sobretot aquells que tenen la responsabilitat de la direcció i del destí de l'empresa. No? Llavors jo crec que això és fonamental. És dir, si arribem a la conclusió de que s'hauria de fer una mena d'acord per al qual pogués treballar, que em semblaria correcte, treballar en el que se'n podria en modo empresa privada. Com una mercantil. Com una mercantil normal. Perquè això d'alguna manera condiciona la seva competitivitat. Si condiciona la seva competitivitat és perquè la seva rentabilitat no està poguent arribar als nivells que hauria de poder arribar i que hauria de ser capaç d'arribar. Perquè si no és prou competitiva, finalment acaba no sent rentable. I tampoc atractiva per la venda, una cosa comporta l'altra. Sempre el mateix. Per tant, jo crec que el primer i principal que s'hauria de plantejar per mi és dir com es planteja en seriosament un pla en el qual Conforça tingui una via que l'apropi a la rentabilitat. I què considerem que sigui la rentabilitat? Conforça no pot tenir una rentabilitat qualsevol. És una empresa que necessita un volum d'inversió i de manteniment molt important i, per tant, ha de tenir una rentabilitat mínima, té un umbral
de subsistència relativament moderat, perquè necessita actualitzar els seus actius, fer unes reparacions que són costoses, laborioses, etc. I, per tant, aquesta rentabilitat té que ser solvent. No? Tot això requereix d'un pla i d'un plantejament estratègic que realment doni credibilitat a si mateix i, per tant, avancem en aquest camí. Que segur que en aquest pla estratègic, segur, hi deu haver-hi que es tingui l'agilitat que té una empresa mercantil privada. No? Segurament. Indispensable. Però no necessàriament el tenir una agilitat d'una empresa mercantil privada li conferirà la condició de rentable. Són dues coses que caminen en paral·lel. Al contrari, que es tenen que integrar. Sí, si tu no integres el fet de que tinguis una determinada maniobra integrat a un pla que et condueixi a una rentabilitat i a una rentabilitat d'alguna manera estable, d'alguna manera, un moment o altre fallarà alguna cosa. Sí. Llavors, què passa? Que en el moment en què aquesta rentabilitat es posa en qüestió, perquè si es posa en qüestió el sistema de treball és perquè la rentabilitat està, com a mínim, diguem-ne, trontollant, diguem-ne, i algunes informacions són de que hi ha hagut una caiguda de càrrega de treball i que la gent està preocupada. Sí, jo no em vull fer fort, però feies la punta... Aquesta caiguda de la càrrega de treball, doncs jo a mi el que em fa pensar quan parlen de caiguda de càrrega de treball és que hi ha hagut una baixada de vendes. Si hi ha hagut una baixada de vendes vol dir que algú, perquè no, en aquest moment no tens la impressió de que l'entorn estigui en recessió i, per tant, no hi ha una recessió en l'entorn, en el mercat en el que està com força. Per tant, no venti aquesta recessió. Si hi ha hagut una caiguda de vendes, a mi em sembla bé que es digui hem de maldar per la competitivitat de l'empresa. Maldem per la competitivitat de l'empresa. Perquè una empresa que no sigui competitiva, una empresa que no sigui rentable, cap reivindicació és possible. Sí, sí. No, estic plenament d'acord, però per mi són dues coses que han de poder anar en paral·lel. Jo no m'hi vull fer fort. No, ja. El que crec és que en els resultats d'aquest any Comfort no té pèrdues. Sí que és cert que a la part final de l'any l'activitat i el volum de la càrrega de la cartera, perquè ens entenguem, ha baixat. Sí que és veritat que ha baixat en altres sectors també, és a dir, no està sent un final d'any fàcil a nivell industrial, però al final és diferent dir que ens baixa la càrrega que dir que tinguem pèrdues. Per tant, és una situació diferent. Però per mi han d'anar en paral·lel, perquè al final una cosa és una feina que ha de fer la direcció de Comforça i els responsables de comercial, incrementar la cartera, incrementar les ventes... I el Consell d'Administració ha d'orientar cap a on vol les coses. Exacte. Però l'altre és aquest encaix més legal que dèiem, que és... perquè també a mi em fa bo que no serveixi com d'excusa per tots, ja poso per tots, de dir, com que no obtenim les eines que requereix una empresa privada, això ens basa en l'excusa de que això no acaba tirant endavant. Per tant, per mi és primordial desencaixar això, perquè després tindrem molt clar que podrem demanar o exigir inclús la viabilitat aquesta que tu apuntaves. Jo el volgo més per una simultaneïtat, més que per una... O sigui, dir... Primer posem els mitjans i després veiem que no som rentables i ja ens carregarem el director comercial. No. Escolta, fem un pla estratègic... Pobre director comercial, sempre acaba rebent. Plantegem un pla director que d'alguna manera digui... Que no sé ni qui és el pobre. No. Deixeu-me dir que posem aquesta figura perquè no vol dir que sapiguem que... És que no sé ni qui és. No, per això. Per tant, en aquest moment jo crec que precisament és més que probable. Sí, però també hem de ser tots conscients... Que això que dius tu sigui un fet connatural amb el fet de buscar la rentabilitat i la competitivitat, sobretot la competitivitat. Però que cal endreçar les coses, penso que és una cosa clara. Sempre. Perquè estem parlant ara d'aquest encaix, però també hauríem de parlar que aquí s'obre un meló a partir d'una auditoria que fa la Generalitat on comencen a trontollar moltes coses dintre Comforça. I, de fet, aquí ara... No ho sé. Hi ha temes judicials ara aquí al mig, eh? Jo això ho desconec. És a dir, jo no estic dient... El resultat de l'auditoria... Jo no estic dient ni A ni B. El que sí que estic dient és que hi ha temes judicials. Per tant, algú s'ha obert. És a dir, bàsicament, perquè si no hi haurien temes judicials, i evidentment, més em faltaria a mi, jo sapigué si té raó un o té raó l'altre. El que sí que sabem, perquè és un tema públic, és que hi ha temes judicials. Per tant, que la cosa s'ha d'endreçar, sí, que sabem que la dinàmica de Comforça durant temps potser no ha sigut la millor en aquest sentit, també, perquè si...
parlem amb persones que s'hi han acostat, doncs sí que és veritat que a Conforça, potser durant al llarg dels anys, una part del seu ADN és la manca de control en certs aspectes, i això deixem-ho dir així. Hi ha hagut de tot, però en canvi, a veure, és veritat, perquè hi ha hagut de tot i és cert. Però també en els últims anys s'han solucionat alguns problemes tècnics molt greus i molt importants. Per exemple, aquella nova planta que va posar en marxa, que tenia greus problemes, es va solucionar, es van arreglar els problemes de vibracions... Es van aconseguir beneficis a l'empresa després de molts anys. Es van aconseguir durant dos anys beneficis clars en la compta de resultats. Per tant, jo crec que sí, que s'havien passat uns moments en què semblava que la cosa estava ben encarrilada i que Conforça tenia... Inclús jo crec que en el seu mercat semblava que s'havia guanyat o havia millorat molt la seva reputació, que en els últims temps havia perdut una mica. Per tant, això es fa complicat, sobretot des de fora, de valorar. Però sí que les notícies que ens havien arribat... És que eren bones. Inclús les havia reflectit la premsa, és que, cony, Conforça, que s'hi ha guanyat, que s'hi ha tingut un resultat positiu, tothom... A veure, tots ens sentíem una mica descansats amb aquestes notícies. Molt. La veritat sigui dita. Perquè sempre hem viscut amb aquesta... La veritat sigui dita, no? Perquè sempre hem viscut amb una certa angúnia i que si no sé què, i que si ara fa falta una ampliació de capital, i ara no sé què, i sempre estàvem... Clar, una ampliació de capital, si no és per anar endavant, vol dir que és per tapar algun forat, no? Saps què vull dir? Llavors, sempre tenies aquestes angúnies, no? Llavors, realment, jo crec que sí, que en els últims anys hi havia hagut moments, francament, sincerament, jo crec que donaven aquesta orientació positiva, que ara una mica, a mi, una mica de nou m'ha vingut, poder en el darrer exercici, aquest any 2023, per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que a mi m'ha sobtat una miqueta, precisament perquè semblava que les coses estaven molt ben encarregades, molt ben orientades, tenien una inversió que en el seu moment va ser molt important, que és aquesta nova premsa, que els donava un nou camp i una nova oferta, i havien desenvolupat alguna tecnologia que permetia fer una oferta diferenciadora. I tot això eren notícies que ens havien arribat a través de la premsa, i jo pensava, ostres, aquesta gent, ara van pel bon camí. I de sobte tornem a tenir l'angúnia que ens n'adonem perquè la gent de Conforça s'ha fotut al carrer. Bé, a veure, la mesura en què... Jo em sembla perfecte que la gent pateixi per la viabilitat de l'empresa. És la gran angúnia que tenen que tenir tothom, perquè una empresa no és només per l'empresari, que en aquest cas seríem tots, sinó sobretot també per al treballador, per als clients i per als proveïdors. No, i el que deia el Roger, al final també hi ha molts tallarets que depenen... Aquí el Ripollès, Conforça... Forma part de l'economia, eh? És un pulmonet, vull dir, és un dels motorets, vull dir que si n'hi ha un... Si n'hi ha 4 o 5, Conforça és un d'ell, no? Llavors, jo crec que és lògic que ells tinguin aquesta inquietud, perquè, a més, ho veuen a venir, que ho podrien patir en primera persona, i això em sembla legítim, però jo insisteixo en que, realment, si s'ha de protestar per alguna cosa, és perquè no es posi en marxa un pla que asseguri la competitivitat i la viabilitat de l'empresa. Que aquest pla ha de comportar això que es reclama, quasi segur. Quasi segur, perquè quan tu resulta que tens que aprofitar un bon preu de l'acer en un moment donat, resulta que has de demanar permís per poder-lo comprar, això ha de ser fotut. Exacte. No, clar, imagina't què passa. És allò, tu vas de rebaixes i no la pots comprar perquè has de demanar autorització per comprar. És el que passa ara. Per ficar un clar exemple. És una mica el que deu passar, no? I per tant, esclar, entenc els problemes. Però això s'hauria d'incloure, no només per resoldre això, sinó que això no resoldrà el problema si al costat de tot això no tenen un pla que analitzi quina és la via de la competitivitat, quin és el sector del mercat en el qual Conforça pot ser una mica líder, que ja ho havia començat a fer, aprofundim això... I afegeixo una cosa que tu... I canviem de tema, que vull parlar de l'ocasió, eh? I canviem de tema. I acabem, eh? I que també tothom ha d'entendre, no?, totes les parts, que si hi ha d'haver un nou encaix, doncs tothom, no?, per encaixar dues peces, tothom ha de veure una mica la cintura. I, per tant, entenc que tant la part dels treballadors com la part de la Generalitat, aquest nou encaix
tothom haurà de veure la cintura. S'haurà de veure. Deixeu-m'ho dir així, perquè si no serà difícil. Tots els acords han de ser precisament per aquesta capacitat d'encaixar. Exacte. Vull parlar d'educació, perquè clar, tenim els informes PISA de la setmana passada, però és que avui tenim declaracions de la consellera Simó que defuig de l'autocrítica per PISA i descarta fer canvis immediats. Això ho diu La Vanguardia. Els centres ja saben què han de fer per reforçar els alumnes. Això ho porta el diari Ara. Aviam, tenim un problema o no tenim un problema? La pobresa pesa més a l'educació que a l'origen, perquè ja saben que la primera reacció de la conselleria va ser dir que era culpa dels immigrants, els informes. Diem-li com diguem, però és així, és de la immigració. No sé què en pensen els nostres tertulians. Realment, jo crec que tots estem una mica preocupats per als informes d'educació del nostre país de PIB, o no? Què tinc que fer ara jo així? Consellera, per l'amor de Déu, no? Mogui fitxa! Consellera, a veure... Volia que comencés el Roger, però ja vas començar tu. No, jo és perquè a mi, a veure, unes declaracions en el sentit de dir que els centres ja saben el que tenen de fer, em sembla... No sabria què dir, per no... Per no ofendre. Sí, perquè és molt d'hora, però jo diria que uns resultats s'haurien de cometre amb més... no sé si la paraula se'n diu valentia o amb més capacitat d'entomar. I crec que aquí no hi ha hagut capacitat d'entomar, i aquesta és una altra de les paraules que crec que a vegades s'ha de reivindicar. No? Hem de saber entomar. Hem de saber entomar allò que no fem bé, hem de saber entomar allò que d'alguna manera fan millor els altres que no nosaltres, i això no ens ho podem expulsar així. I perquè rectificar ens farà fer bons, eh? Ens agraden tot, eh? I una altra de les coses que si en alguna oportunitat he tingut de parlar, sobretot amb alguns directors doncs, de centres d'educació, tant d'instituts com de formació professional, com d'escoles de primària. A veure, jo crec que probablement els centres saben el que s'hauria de fer. El que passa que probablement no tenen els mitjans perquè els hi permeti fer-ho. Això segur. Acusar a la immigració d'això i que hi ha un tant per cent d'immigrants vol dir que aquests immigrants els haurien de tenir el tractament suficient perquè ràpidament s'incorporin a un nivell que no ressenteixin els altres estudiants. Per tant, jo em sembla que aquesta falta de capacitat d'entomar que manifesta la consellera, jo la tinc de criticar i li tinc de reclamar que sí, és veritat, que a més em sembla que té raó, els centres ja saben el que s'ha de fer, escolti, reuneixis amb els centres i escolti'ls, perquè ja li diran el que s'ha de fer, i fàcil. Clar, venim d'un país que cada dos mesos canviem una llei d'educació. Eh? Això també, això, jo crec que també alguna cosa hi té de veure. Roger, em preocupa. Estic d'acord que si la frase no és per empoderar els centres, si aquesta frase no és per dir perquè la gent tregui del focus els centres, no? I per empoderar-los, està fora de lloc. Si no és així, està fora de lloc, perquè, evidentment, com bé deies, les persones amb responsabilitat el primer que han de fer és entomar responsabilitats, i en aquest cas, si els resultats són dolents, el primer que s'ha de fer entomar. És acceptar doncs, que aquests són dolents i, per tant, plantejar com faràs per girar aquesta situació. No? Clar, jo... dos apunts amb els titulars. Eh? Un, la pobresa pesa més que l'educació són origen. Sí, està clar, i de fet, quan parlem no, amb situacions doncs, de discriminació segons origen, és que això és una discriminació segons l'origen. El que sí que és cert és que molts cops l'origen va lligat amb el llindar econòmic de la família, és a dir, amb la renda de la família, i per tant el que estem barrejant aquí són conceptes molt perillosos de barrejar, en el meu entendre, perquè pots entrar en un discurs molt perillós i racista, eh? Deixem-ho dir així. Últimament estem molt acostumats, aquest discurs a tot arreu. És un sistema en el que el sistema educatiu del nostre país és un sistema públic. Sí, correcte. En el qual, a la mateixa escola, hi van els que tenen més possibles i els que tenen menys possibles. Sí, ho dic perquè fer una afirmació d'aquesta línia... I també els pobres, si em permet. Fer una afirmació d'aquesta línia, em recorda moltes afirmacions que fem segons l'origen de les persones. Només faltaria que no els tractéssim igual, Sí, per això, perquè és una afirmació molt perillosa, perquè el que no pots fer
és afirmar segons l'origen de la persona, sinó sí segons les condicions. El que sí que és cert, que és el que deia, és que en molts casos això va lligat, perquè molts cops l'origen determina també que la renta familiar pugui ser més baixa i, per tant, estadísticament, puguem treure aquests titulars que no... És que clar, jo agafo aquest titular i dic, però mira, ens carreguem tots els pobres i així tindrem uns estudis perfectes, no? Però tu vol dir que a l'escola pública... I ara em poso... Evidentment parlem de la comarca, no? No, no. A les escoles públiques de la nostra comarca hi van nois que tenen una renda més alta a la seva família i nois que tenen una renda ben baixa i nois que viuen d'una renda de subsistència. Jo estic absolutament convençut que a tots... Se'ls ensenya el mateix? Segueixen el mateix currículum, segueixen el mateix allò, tenen el mateix tractament... Si no, que avui ens digui que no, eh? Juguen entre ells... Això segur que sí, poden afectar coses com... Poden afectar coses com extraescolars. Extraescolars, que per exemple l'altre dia amb el reportatge que feien... O que se'n va fer anglès a fora i fa anglès, o que fas a fora... Si el resultat de l'informe PISA depèn dels extraescolars, estem acabats, eh? Això vol dir que no estem fent bé les coses. Que no estem fent bé les coses. Però estic intentant posar a punts que què pot afectar. Només amb això, perquè el resto, el que seria l'actiu, el que podríem considerar l'actiu, hauria de ser absolutament indiferent. Pot afectar amb això, pot afectar possiblement, dependent de la formació també de la família, l'acompanyament que poden fer amb el seu fill a nivell d'educació, és un o és un altre, no? Poden afectar diverses coses. Jo sí que, mira, escoltava un tertulià que feia l'apunt una mica que hem anat abandonant també una mica aquesta cultura, i deixem-ho dir així, de l'esforç, també quan, per exemple, ens traiem de sobre els exàmens de setembre, les recuperacions... I les notes. I les notes, i que diem, escolta'm, si tu no has aprovat o no has assolit els coneixements bàsics que considerem que has de tenir en un curs, ara no passa res, no et discriminarem, seguim i anem fent. I, en canvi, segurament fa un temps, si no assolies, al setembre havies de fer un examen de recuperació, tu havies de treballar a l'estiu per poder fer aquest examen, recuperar-lo, treure'l i tirar endavant. A la que hem anat desmuntant tot això és una mica aquesta sensació que, de fet, jo ho transporia en altres àmbits, més enllà de l'educació, d'aquesta manca també de la cultura de l'esforç. Que això t'acaba arribant a la feina. Exacte, i que acaba sent una mica aquesta sensació que no passa res, que tot segueix endavant i no depèn de l'esforç d'un mateix, sinó que la resta ja t'hi va acompanyant. I això ho veig perillós. És a dir, hi ha una part que és molt bona, que puguem arribar a una maduresa social en la qual puguem acompanyar. És veritat, és veritat. Puguem acompanyar les persones en el nivell que les acompanyem, però té el perill que se'ns acomodi la societat, en aquest sentit. No, he obert els ulls perquè, clar, he pensat, això és la societat idíl·lica. Exacte. Però és que no tenim una societat idíl·lica. Però és que no estem en aquest punt, no? I, per tant, plantejar que ja de petits ens expliquin, escolta'm, si tu no t'ho has treballat prou, si tu amb això no ets prou bo, perquè al final les competències de les persones són tots diferents, si ens analitzéssim els tres, segurament els tres tindríem diferents, no? I un s'ha d'esforçar més un àmbit i l'altre més enllà, però reconèixer això, ensenyar això i explicar això, estic absolutament d'acord, és bàsic. És bàsic, i en canvi hem anat tot modulant-ho d'una manera que sembla que ens faci bo... I que tot costa. Evidenciar que algú serà més bo amb les lletres i l'altre serà més bo amb les matemàtiques. I l'altre serà més bo amb la mecànica. Exacte, exacte. Que també té matemàtiques. També. És clar, és que... Aquella lògica, no? És al final... Hem d'ensenyar a enraonar. Jo no t'he dit perquè jo vinc d'una època bastant anterior a la teva i, aviam, és que... A mi em sorprenen moltes coses. Vull dir, aviam, jo anava a una classe que érem 50 i pico de nanos. Jo havíem arribat a ser 40. El Roger segurament no hi va arribar mai. Jo soc dels 30. Mira, hem anat baixant, eh? Jo soc dels 30. Però que tots estudiàvem. Avui he sentit un comentari d'una mare que es veu que es va anar a queixar perquè li ensenyaven, li obligaven a aprendre les taules de multiplicar. No, ho vaig sentir l'altre dia. Noi, jo em sembla que una mare vagi a queixar-se perquè el seu nen ha d'aprendre's alguna cosa. Jo m'havia fet uns farts d'estudiar el que en aquella època en dèiem empollar. Escolta, tu has empollat això? Escolta, jo havia arribat a passar, no diré nits senceres, però fins a la matinada per veure si... Que ja sé que anava de tard, perquè sempre ens recordem... El que va de matinada va de tard. Santa Bàrbara quan trona, però... Taules de multiplicar, segona bàsica, donar voltes a la classe. Però tenia molt clar que una bona part dels resultats que jo obtindria seria en conseqüència de l'esforç que jo hauria aplicat. I això té raó en Roger, que
s'està perdent. Aquesta sí. cultura de l'esforç l'estem d'alguna molts manera àmbits, diluint. Però és que al final, educació, o sigui, el sentit del deure. Exacte. Tot el que ens està passant a educació amb aquest informe PISA, que ara tots ens posem les mans al cap, potser és la realitat del país. Sí, però bueno, França s'està plantejant tornar a fer classes per nivells. Jo no dic si és la solució, però estan plantejant canvis. Estarem a mi que l'equilibri és una de les coses més difícils. Més difícils del món. Sempre. No? I segurament ens hem passat, no, de les classes de 50 que deies, que bueno, apuntaves, clar, que havia set, no? On potser sí, clar, si les directrius potser també estaven desequilibrades en aquest sentit, no? Jo recordo, doncs, com el meu pare explicava, fer cua als salesians i que si t'anaves un peu t'obria el cap amb un cop de campana. Diguem que, que no... Tampoc... No passava res. Quan estem parlant aquí, crec que cap diem que hem de tornar... Fins aquí hem arribat... Borradors que volaven... Fins aquí hem arribat i amb no masses traumes. Sí, però tampoc hem d'arribar a aquests extrems. Hi ha coses que estiguem traumatitzats, eh? Hem hagut començar a desplaçar, no?, una mica. El que passa que la sensació és que ens hem passat de frenada. I que no hem trobat aquest equilibri que deia que és tan difícil. Que d'alguna manera obliguem una mica... Ja no sé, no ha de ser a base de... un cop de campana només faltaria, no? Però que d'alguna manera realment comencem a imposar una mica de sentit de la disciplina, de sentit del deure, de l'obligació de dir, escolta, que si no tu treballes no superaràs. I el teu company que s'ho treballi anirà més endavant que tu. Sí, sí, perquè la vida, després, quan un se'n va treballar, si no s'ho treballa, no tindrà feina. Al final acaba afectant la teva vida laboral. Sí, sí, sí. Només hi haurà enginyers i gent no preparada. Hòstia, què dius ara? No, i al final és allò que dèiem del rectificar, no? Potser el dia, allò que ja fèiem bé, recuperem-ho. Amb allò que hem vist que canvien coses, anem a millor, mantiquem-les. I a veure si som capaços de tornar-nos a acostar un punt aquest més central d'equilibri que dèiem de no cal el toc de campana, però tampoc cal la mare, que es va queixar perquè no vol que li ensenyin les taules de multiplicar. No, anem a buscar potser un altre cop una mica una cosa més centrada entre els dos extrems. Jo encara te la diria cantant, eh? Perquè, clar, és que donava voltes i el que no se la sabia s'anava darrere i diu que volia ser el que anava darrere. Per aconseguir això necessitem algú que el vulgui liderar. Clar, és que al final, quan et diuen que no hi ha un pla de xoc... I en aquest país, qui té la Conselleria d'Educació? Sí, sí, sí. No han de liderar els directors de les escoles. I hem passat a tindre... Jo crec que aquesta afirmació té una mica la sensació... Repeteixo, jo si no és per empoderar les escoles, que és el que s'ha de fer, està fora de lloc. Diu, la consellera Simó descarta un pla de xoc. Doncs no sé quins nivells hem d'arribar per haver-hi un pla d'això. Que sigui un pla sense xocar, però que faci un pla, eh? Ara no xoquem amb ningú, tampoc volem ser bèl·lics, però que hi ha prou bel·licisme al món. Però al final és allò de dir, si estem fallant i veníem d'uns nivells alts i acabem tinguent uns resultats dolents, hem de buscar com arribar una altra vegada a aquell objectiu. I una de les coses que hem de tenir en compte és que ens hem de posar a fer alguna cosa com més aviat millor, perquè normalment aquests resultats no és una cosa de dir... D'avui per demà. És que ens hem equivocat fa 6 mesos. No, no. Avui estem fent la collita de diversos anys de no haver fet massa bé les coses i la solució potser tampoc és immediata. I, per tant, posem-nos-hi de seguida a treballar-ho i a fer un programa que d'alguna manera hi hagi un consens, que hi ha molta gent preparada i que sabrien com enfrontar-ho. Doncs busquem el consens d'aquesta gent, preparem-ho i posem-ho en marxa quan abans millor, perquè també tardarem una mica a notar-ne els efectes. I entremig quedarà una generació que l'haurem de veure com la potenciem, perquè... I aquest pla de xoc hauria de comportar ajudar. No els van trobar tan a mi m'agradava l'exemple que posaves de la fila, no? Que quan fallaves les taules de multiplicat anaves al final i no volies ser ningú. Potser una part de l'equilibri seria de dir això està bé perquè tothom vol estar davant i per tant fa que el dia abans, sigui la matinada o la tarda, depèn d'això de cadascú... La repassis... Què hem de portar de la part potser més moderna? Bueno, doncs que aquest que queda al final de la fila simplement no quedi al final de la fila, que és el correcte que passava en aquell moment, sinó és que tinguem els recursos i els professionals com per acompanyar-lo a gestionar, no estar al final de la fila, i que si ha d'estar, també ho pugui entendre, perquè al final potser la fila de matemàtiques estarà al final i estarà davant d'una altra fila. I intentar no? que entre el primer... Cosa que no feia, abans, perquè el que quedava al final de la fila de matemàtiques... Era el de recules. Estava, exacte, sempre en tot després, no? Perquè segurament a conseqüència estava també a darrere la fila de les socials que havia el Rius, i el Rius, no, i ja estaves etiquetat molts cops per sempre. A més, corregim això, que això no sigui així, però potser una mica la pressió de la fila
amb una dinàmica més moderna i tot el que tu vulguis. Sí, sí, però jo encara me les sé de memòria. No, exacte. És bueno, que, és clar, al final... Tu i tants que hem passat per una època... I que les he ensenyat als meus fills a la mateixa manera que jo, o sigui, cantant. Exacte. Perquè les coses cantant sempre entren millor, no sé per què. Ves per gon, eh? Ens queden 2 minuts, jo volia parlar de la vaga... ni 2 minuts, Roger? Oi, un minut i mig. Un minut i escaig. Volia parlar de la pujada del salari mínim interprofessional, que s'espera un 4%, perquè ja saben que uns demanaven el 5, els altres el res, doncs el govern diu, posa un 4, un govern, en aquest cas, un 4. Volia parlar de la vaga d'infermeria, perquè, clar, és que anem de vaga en vaga, que era perquè m'hi toca. No sé, un apunt molt ràpid. No em costa entendre que si ara amb els metges els hi pugen el salari, doncs mira, encara és un motiu més per demanar, com pot ser que una política pública com la dels mestres els puguem moure a vegades de forma inclús rara cap amunt i cap avall per cobrir tot el país quan faci falta, i amb els metges no. Estic d'acord. Deixeu-me fer aquest apunt. Estic d'acord. Jo ja t'ho compro, perquè fa dies que ho dic. Dic que la manera de solucionar el problema sanitari és que els mestres els podem enviar a l'altra banda del món. És una necessitat pública. Si cal un metge a la Vall d'Aran, li hem d'enviar. Ja està. Tens temps per fer un petit apunt. Sobre això? Sobre això, sobre el que vulguis, però no, petit. No, jo, sí, home, jo sobre això, a veure, sí que entenc que en aquest moment les infermeres i els infermers se sentin mínimament discriminats. Jo crec que quan va arribar l'hora que vam haver de tots de reconèixer el gran esforç que feien, va ser un reconeixement indiscriminat per a metges, per a infermers, per a superajudants i per a auxiliars. Crec que un replanteig d'aquest reconeixement a nivell de posar les seves retribucions el més al dia possible hauria de tenir a abraçar una mica a tota la gent. Per tant, jo dono un cert suport a aquesta gent que ara estan reivindicant això, perquè em sembla que és així. Altra cosa és que nosaltres som un país que tenim una economia tan ajustada que segurament es fa difícil, no? Bueno, maldem perquè millorin la nostra economia, que ho podrem millorar tot. Gràcies, Eudald, gràcies, Roger. Ens tornem a retrobar, suposo que després de festes, en conseqüència, bones festes a tots dos. Bon Nadal. I bona entrada d'any, que serà el 24. És que sembla molt lluny, però és aquí la cantonada. I a tots vostès no els hi desitjo encara que també, perquè tornem demà. Adéu-siau.